L'actor Carles Canut és un d'aquells personatges que s'han caracteritzat des de sempre per dir les coses tal com les pensen. Hem anat a preguntar-li com enfoca ell les seves finances personals o la seva jubilació i en què en pensa de l'actual moment econòmic, sobretot en un sector com el seu, el de l'entreteniment. Ni una cosa ni l'altra. Els diners que jo guanyo no em permeten estalviar. I mai a la vida he invertit un sol euro, anava a dir una sola pesseta, clar, en res. Penso en pessetes. I crec que moriré pensant en pessetes, perquè, a més, vull dir, detesto profundament, odio profundament l'euro, perquè crec que a mi, com a individu, m'ha assassinat, m'ha perjudicat molt, moltíssim. Desconec l'alta economia, si entre països això va molt bé i tal, i tot això, però a nosaltres ens han pres el pèl amb l'euro. Si ho han fet bé o ho han fet malament, això no ho puc jutjar, no estic preparat. Però jo el que sé és que amb 160 pessetes ara faria, en el seu moment, feia moltes més coses que no pas amb un euro. Psicològicament ens ha destrossat perquè gastar un euro no és el mateix que gastar 160 pessetes. Però és que el sou me l'han pujat un 2 o un 3% i tot allò que jo compro ha pujat com a mínim un 20 o un 30%, amb la connivència de l'Estat, dels bancs i fins i tot dels defensors del poble. La crisi em preocupa fonamentalment per als que l'estan patint de debò. Jo estic en crisi en el sentit que el meu poder adquisitiu, des del canvi de l'euro i tal i tot això, ha disminuït. Però en el món de l'oci, la crisi es nota molt menys que en tots els altres mons. Perquè la gent segueix tractant de divertir-se, de passar-s'ho bé, i com que han decidit no estalviar i gastar-s'ho tot, el millor s'ho gasten és en el món de l'oci, l'alimentació i això. Per tant, la crisi hem parat, sobretot aturats, aturats. I després, les tremendes injustícies que es produeixen amb les grans multinacionals, els grans empresaris, els bancs, que no sé com tenen la puta vergonya de sol·licitar diners per ser ajudats quan els seus beneficis han sigut de milers de milions de pessetes durant milers i milers d'anys, i ara quan es veuen una mica atrevessats, nosaltres hem de sortir, nosaltres, perquè ho estan fent amb els nostres diners, hem de sortir en defensa d'ells. Bé, jo encara no he arribat al moment de la jubilació, tot i que per edat em podria jubilar, faig 65 ara al setembre, i si no em jubilo és perquè el que em donaran no em serveix ni per pagar el lloguer del pis. Jo l'únic vici que tinc, perquè no bec, no surto de nits, i quan surto és amb la família o vinc aquí al teatre, només surto per anar al teatre i tal, però sí tinc un vici que és del qual no podria ni vull deixar-lo, que és el jugar a la 6.49 i a la primitiva. Jo no entro en un casino, no vaig mai a una partida de pòquer amb els amics, res. Però em gasto cada setmana 50 euros amb aquestes coses del joc, perquè he cobrat moltes vegades, poc, però he cobrat, potser m'he equilibrat i tot, perquè crec que l'única possibilitat que tinc un dia d'agafar un milió d'euros junt és amb aquestes coses, perquè a més visc encara de lloguer, imagina't. No ho he fet mai a la vida ni ho faré. Em costa entrar a internet, no sé com es fa, ja només em faltaria comprar per internet, a més no me'ls crec, soc molt desconfiat. Et donen gat per llebre a segons quins llocs, imagina't, per internet.